Firme, l'empresa que impulsa l'economia circular, patrocina el temps. Bon dia, fixeu-vos amb aquestes imatges perquè són de fa molt poca estona des de Santa Eugènia, a l'interior de Mallorca. Les tempestes han crescut amb molta de força i s'han observat diversos caps de fibló que no han arribat a tocar terra o el manco que en tenen constància, però donen fe i testimoni de la potència que tenen les tempestes ara mateix i també hem de dir d'entrada que això que veus és probable que es pugui tornar a repetir, sobretot en vista de mà. Les tempestes continuen a l'ordre del dia i poden ser igualment fortes. Espectaculars aquestes imatges, la veritat. Tempestes que ara mateix descarreguen amb molta intensitat a l'interior de Mallorca, a l'interior d'Eivissa i també a la mà entorn del ponent de Mallorca, aproximadament vessant nord de la Serra de Tramuntana. Les que hi ha a l'interior de la mà tenen tendència a tocar terra i les que estan a punt d'interior tenen tendència a durar. Per tant, avui cap vespre la situació meteorològica és bastant moguda. També ha tronat a punts de Menorca, però no és de moment tan complicada la situació. Ara en parlarem tot plegat després d'un dematí que era realment tranquil. Les tempestes tenen un cicle de vida bastant curiós. Imatges d'avui dematí a primera hora. La veritat és que el sol no era de fiar, ja fa dies que en parlam. Els núvols tenien tendència a créixer. Imatges de Formentera, avui per començar l'espai del temps, situació marítima tranquil·la, això també té ganes de canviar. Ara en parlarem perquè entrarà vent de component nord demà i podria alterar la situació marítima cap en el nord de les Balears. Després també hem de dir que en el moment en què passen les tempestes, la cosa canvia i el panorama deixa de ser tan plàcid. Fixeu-vos amb aquestes imatges, també són preses a la costa nord de la Serra de Tramuntana, entre Andratx i Estellencs. Fixeu-vos amb aquestes tempestes que creixien a damunt la mà, aquests núvols tan esplèndids, que són puntuals, perquè les tempestes ja ho sabeu, que normalment no són de grata general, normalment, manco les d'avui, les de demà ja ho veurem, però en principi són tempestes marítimes que creixen als vespres i poden tocar terra a primera i a darrera hora. Les d'avui són una mica més particulars, són una mica més extraordinàries, i estones de cel blau. Imatges d'Eivissa, avui tampoc ho semblava, però ha arribat a créixer. Una sèrie de tempestes, perquè no només n'hi ha una, que descarregarà mateix cap a l'interior d'Eivissa, i com sempre, després d'un dematí, que ja ho veus, la situació meteorològica era prou tranquil·la, per cert, la mà encara està molt càlida i és un dels factors que alimenta tot això, està ara mateix entre 27 i 28 graus. I acabarem el repàs a les imatges del dia a Menorca amb aquesta humitat, que és tan elevada, que segurament tots notam, que fa que la temperatura que percebem sigui molt superior a la que marca el termòmetre. I en definitiva, temps tranquil avui també a Menorca, però no és de fiar el sol, no són de fiar aquestes estones de cel tranquil, perquè en les pròximes 24-36 hores el temps es complica. I es complica no només a Menorca, es complica, la veritat és que en general. Setembre és el mes en què les descàrregues elèctriques són més destacables, més notables de tot l'any, i aquests seran uns dies en què la situació meteorològica en donarà fe i un bon testimoni. Bé, començam amb imatges del satèl·lit Meteosat, amb aquesta animació que podem veure com des de l'Atlàntic arriba una massa d'aire fred, s'ha despenjat cap a l'interior de la península Ibèrica, i com poden comprovar també aquestes tempestes que s'han format i que toquen punts de la costa catalana, sobretot, descarreguen amb molta força Catalunya i ara mateix ja comencen a tocar punts, com dèiem, de la Serra de Tramuntana de Mallorca, i també no descartant que aquestes pròximes hores avancin cap a l'interior. Ens fixem també amb el radar de precipitació de l'Agència Estatal de Meteorologia, podem comprovar com a poc aquestes tempestes, després d'un dematí bastant tranquil, descarregaven a dins la mà, com dèiem, aquestes tempestes, però a poc, a mesura que ha avançat el dematí, després d'una estona de treva, els núvols s'han reproduït i han començat a descarregar amb més intensitat, sobretot a punts d'interior. Fixeu-vos que hi ha hagut un moment en què el dematí pareixia que estava tot molt tranquil, feia sol, feia basca, però no hi havia precipitacions. S'han començat a formar aquestes tempestes marítimes que a poc han començat a entrar cap a la Serra de Tramuntana de Mallorca i han acabat per tocar terra. Atenció, aquesta és la darrera imatge de fa tot just 20 minuts, comprovant com descarreguen amb molta intensitat a punts de l'interior d'Eivissa, també de l'interior de Mallorca, a la Serra de Tramuntana, i hi ha un ruixat cap al nord de Ciutadella. Tot plegat, aquestes pròximes hores ha d'anar més.
Com dèiem, aquestes tempestes són potents, són violentes, una imatge també des de l'interior de Mallorca, veiem que no només n'hi ha hagut una en realitat de cap de fibló. Aquí en Baimunt, molt ben definit, és un cap de fibló, no toca terra, amb una cortina de precipitació molt ben marcada a la seva part posterior, i després s'obre un poquet la panoràmica, més cortines de precipitació, i fixeu-vos, ara farem una petita ampliació en aquest vídeo i veurem un altre cap de fibló, que és realment imatges espectaculars. Normalment aquest tipus de fenomen aquí a les Balears es sol donar a la mà, és més complicat que es puguin veure punts d'interior i sobretot tants, perquè n'hi ha hagut un parell. Bé, com dèiem, tempesta... Bon dia, així es pot veure perfectament aquest cementeny que ara han anellat d'aquestes precipitacions que hi varen ser importants, sobretot aquí en el sector de Porreres. Són pluges que es formen sobretot a final d'estiu, principi de tardor, per mort d'aquest embat, i quan es troben amb aquest aire fred a les capes elevades de l'atmosfera, provoquen aquesta situació de precipitacions, però hem de dir, molt localitzades en el cas d'ahir. Avui sí que esperem que siguin més extenses, però ahir, com veiem, concentrades aquí en el sector de Porreres, i per cert, aquí fa 3-4 minuts que ja sentim trona. Imatge del CONASA, ara mateix el tens en directe, 22 graus amb un 86% d'humitat, fixeu-vos com descarrega aquesta cortina de precipitació a la Serra de Tramuntana de Mallorca, atenció als acumulats, però sobretot també atenció al calabrús que pugui caure avui cap vespre i en els cops de vent que venguin associats en aquestes tempestes. Una altra imatge del CONASA, anem a la Costa del Toro. La situació marítima avui de matí era molt tranquil·la, però fixeu-vos ara com s'ha alterat en el pas precisament de la línia de tempestes, perquè venen acompanyades d'aquest cop de vent que comentam, que podrien ser relativament destacables. Demà també passarà una cosa bastant parecuda. 27 graus ara mateix amb un 80% d'humitat. De Santa Ponça cap a Formentera, per veure que aquí els núvols no creixen, de moment no ha plogut a Formentera, això no vol dir que aquestes pròximes hores no hi arribi a ploure. Els núvols que veus, ben desenvolupats, estan descarregant ara mateix en certa força cap a l'interior d'Eivissa. Més imatges de precipitació, en aquest cas des del Puig de Randa. Ah, no, Santa Eulària és en aquest cas també. Es veu bastant malament la càmera perquè, clar, descarreguen certa força i han perdut el paisatge habitual. 27 graus ara mateix amb un 85% d'humitat, fa basca, bufa el vent de component sud. I darrere càmera, aquesta vegada, això sí que és Randa, i al fons veient les cortines de precipitació, no s'observa ara mateix cap petit fiblonet d'aquest que puguin penjar de la base del núvol, però això no vol dir que aquestes pròximes hores no hi pugui tornar pel cel un espectacle com el que vos hem mostrat. 29 graus ara mateix, malgrat el cel tan carregat amb un 66% d'humitat. Què passarà aquestes pròximes jornades? Bé, hi ha aquesta llengua d'aire fred que sembla que tindrà la seva part més activa damunt les Balears entre avui vespre i demà aproximadament entorn de migdia. Aquí tenim aquesta llengua d'aire fred, té un vessó de 15 graus negatius però està molt en el nord i aquí en té un de 12. A partir de dijous aquesta part més activa comença a circular cap a la Mediterrània central i malgrat es forma una petita àrea de baixes pressions que no és gaire important, pensam que encara hi pot haver tempestes però no seran ni de bon tros tan complicades com aquelles o que tenim ara mateix o les que tindrem en vista demà, que podrien ser com les d'avui o fins i tot un punt més intenses. A partir de divendres no acaba de fer net, l'aire fred que és tancat entorn del continent europeu no arriba clarament aquí a la Mediterrània, però tot dependrà un poquet d'allò que faci aquest embossament d'aire fred, que sembla que es passatjarà pel nord de la península Ibèrica. Hi ha qualque mapa que diu que també podria viatjar cap a entorn de la Mediterrània, això passaria entre dissabte i diumenge. Hi ha altres mapes que no indiquen aquesta possibilitat, per tant, allò que passi en un futur a mitjan termini, la veritat és que és bastant complicat de preveure. A curt termini la situació és diferent, en el model Harmony de l'Agència Estatal de Meteorologia aquí posam el vent i la temperatura, el vent va en les fletxes que indiquen direcció i la temperatura en colors. Atenció al que passi demà perquè és bastant interessant pensant que es formaran tempestes marítimes i a mesura que passi el dematí, sobretot en vista migdia, aquestes tempestes marítimes vendran associades a cop de vent que podrien ser bastant destacables. I així ho indica aquest mapa de direcció del vent. Fixeu-vos que entra de component nord a partir de les 12 aproximadament cap a la vessant nord de cadascuna de les illes i en canvi bufa de direcció oposada a la resta. És un gir en sentit contrari a les agulles del rellotge,
això vol dir que tenim la baixa en superfície com a mínim bastant centrada damunt. I en vista en el cap vespre, amb vent de component nord generalitzat, ja no hauria de ploure, o com a mínim hauríem de veure bastantes més clarianes, però fixeu-vos en la temperatura, sobretot cap a l'interior de Mallorca i la Serra de Tramuntana. Demà refrescarà, sobretot al cap vespre, i ja entrarà la nit. Per tant, en aquest sentit, també tenim una novetat, perquè sembla que, com a mínim, les pròximes hores hauríem de notar un alleugeriment d'aquesta basca que fa. De moment, a curt termini, la previsió és complicada. Encara avui cap vespre, precipitacions que poden ser destacables associades a aquestes tempestes que descarregaran de manera irregular, però aquí, no ho facin, ho poden fer de manera intensa. Igualment cap a les Pitiures, sobretot a l'interior d'Eivissa, no pensant que arribi a ploure a Formentera, i si ho fa, no pensant que sigui en la mateixa intensitat. Descarregarà també fins a mitjà cap vespre qualque nucli en el cas de Menorca, però tampoc sembla una situació especialment complicada. Demà la cosa sí que canvia, perquè demà sí que podrien tenir un episodi de tempestes una mica més generalitzades. En el cas de les Pitiüses, tempestes, com les d'avui, locals, però podrien ser intenses. Atenció als cops de vent que venguin associats en aquestes tempestes. A Eivissa i a Formentera ja en tenim un precedent, tot jo fa 15 dies. És una situació bastant similar, la que es preveu per demà. En el cas de Mallorca, tempestes també marítimes que correrien cap a damunt terra, més algunes que es puguin formar a l'interior, una situació bastant semblant a la d'avui. Atenció en els cops de vent, que podrien ser destacables, en simbolitzat variable, perquè en el moment de passar la línia de tempestes bufarà de direcció diferent, però això no vol dir que sigui direcció variable, que siguin fluixos. Els cops de vent associats a les tempestes poden ser intensos. A Menorca, mateixa situació, també amb el pas d'aquesta línia de tempestes, que podria venir acompanyada de vent fort i fins i tot de qualque calabruixada, com han simbolitzat. Temperatura en general demà, sense canvi, les mínimes, però les màximes, i sobretot en vista en el cap vespre, tenen tendència a baixar. No acabarà de fer net la resta de la setmana. En vista de dijous, baixa un poc la temperatura. Encara enruixats, que podrien ser localment intensos, però pensant que ja només descarregarien a punts d'interior, en el cas de Mallorca, no cap a Eivissa i a Formentera, hi pot haver qualque nivell d'evolució, però no passaria d'aquí, i sí que n'hi podria haver qualcun cap a Menorca. En principi, però, res a veure en les tempestes que esperàvem aquestes pròximes 24-36 hores. Les de dijous ja no vendrien acompanyades de tant de fenòmens, de temps adverts, i no serien tan intenses. En vista de divendres i dissabte, la temperatura, la màxima, té tendència a recuperar-se lentament. Temperatures de dies passats. No acabaria de fer net tampoc, i a partir de divendres i sobretot dissabte sí que notaríem un increment dels núvols cap a les Pitiüses, també punts de Mallorca, però, com hem dit abans, quan comentàvem el mapa d'Isobares, la veritat és que queda molt i haurem de seguir amb properes informacions, perquè no està especialment clar allò que passi el cap de setmana. Sí que és cert que, en principi, sembla que serà un cap de setmana igualment complicat i variable, en presència d'alguns ruixats que ja veurem de quina manera es distribueixen. Bé, avui per acabar ho farem en dues fotografies. La primera per il·lustrar el temps tranquil que avui de matí a primera hora hi havia a tot arreu. És una imatge a la sortida del sol des de Sestanyol, en el migjorn de Mallorca, aquest ambient un poc carregat d'humitat. I la veritat és que les tempestes, sobretot en aquest temps, són potents i es formen moltes vegades del nord-est després d'un dematí de cel estirat. Fixeu-vos, aquest és segurament el protagonista de la jornada, des del Gaida, a l'interior de Mallorca, amb aquest cap de fil d'or. Gràcies a tots per compartir les vostres fotografies. Que passeu un bon cap vespre. TIRME, l'empresa que impulsa l'economia circular, ha patrocinat